has deixat els papers que havia apuntat a la cera que necessitàvem aquests dies de Setmana Santa? Oh, no me'l va arribar a donar, no. Va dir que volia repassar-lo. Doncs noi, no sé què passa, però no el trobo enlloc i no hi ha més cera que la que querim, Encara hi ha temps, mossèn. Hi haurà animació a les sardanes, No n'havia ballat mai, vostè, Mare de Déu, si tingués tants diners com sardanes i ballat, potser em podria comprar una màquina d'escriure, que bona falta em fa, creu. Clar que no té diners, com que tot ho dona. Calla, home, ja sabia que l'havia posat aquí dins jo i no... Bé. Demà a primera hora vés a la cereria i compra tot això, Sí, mossèn. Vés a obrir. Sí, mossèn. Ai, Déu meu, més de la màquina d'escriure, també em farien foto uns quants arxivadors a mi. Pot ser aquest desordre, mare de Déu, senyor. Papers per aquí, papers per allà. Mira, la bebè, què hi fa aquesta dona? No és pas que l'orfanatori tingués molt ben arreglat, però una miqueta més d'ordre sí que hi era. Això que a vegades allà quan plovia, com que les criaturetes no podien sortir al pati a jugar, doncs la madre me les enviava totes al meu despatx. Més de 300 criatures. Despatx, potser era com aquest, o més petit. Mare de Déu, com em deixaven la taula. Jo no podia més, jo deia, però madre, que no ho veu, com em deixen al despatx? I ella em deia una cosa que sempre me'n recordo, jo. Em deia, on vol que els posi, doncs? A la cuina, perquè agafin més gana? Ja en tenien prou de gana, pobrets, ja. Com em deuen enyorar, pobrecions. Ai, mossèn, ja la ballem, ja. Que han començat les sardanes? No, home, no. Quan dic que ja la ballem, vull dir que ja patirem, mossèn. Escolta, jo no t'hi he entès mai, no has anat a obrir, qui hi ha? Sí, qui hi ha? No cal que li digui, aquí les tinc. Déu-lo guard, senyor rector. El mateix li dic com si diguéssim. Sí, Déu-lo guard, seguin, facin el favor. Sí, seguin. Moltes gràcies. Aquí hi ha, sí. Gràcies. Aquí hi ha l'altre cadira. Blai, pots retirar-te. Sí, mossèn, sí. Amb molt de gust, t'ho pot ben creure ja. Déu-lo guard. Déu-lo guard. Vostès diran, oi? Vostè no ens deu conèixer, oi? Sí, ja em perdonarà, però han entrat així de cop i de dues en dues, oi? Esclar, vostè fa poc que és a la parròquia. Es pot dir que encara és nou. Sí, jo sóc nou, sí. En canvi, vostès l'una se la veu més nova que l'altra, oi? Ella és la Rita, canta en el coro. No la coneixia, veritat? Home, jo he sentit a parlar d'una Rita la cantadora, però... Suposo que no és ella, no? No. Oh, i ara, a més, és l'administradora de Sant Pancràs. Administradora, està bé, que té finques, aquest sant. Ai, no senyor, em cuido de les col·lectes com si diguéssim. Vull dir que administro els diners que es recullen per adornar l'altar. I una servidora soc la senyora Anastàcia, molt coneguda en aquesta demarcació com a presidenta de la Creu Roja, vocal de la Junta de la Campanya contra el Càncer, dama d'honor del Club de Tècnics, sòcia diplomada de l'Institut Gimnàstic. Calli, dona. Vostè ja no li falta organitzar la festa del pedal, ara ja, home. Molt bé, home. Celebro molt de conèixer-les. Coneixent persones i em sembla que augmenti les relacions, oi? Coneixent-ne una sembla una mare de Déu que ja en coneixes a moltes. Una vocal, una delegada, una presidenta, etcètera, oi? I a més de tot això, és molt, però molt caritativa. Ja. Que fa caritats, vull dir, com si diguéssim. No, ja ho he entès, Sí, mal m'està el dir-ho, però sóc molt caritativa. Miri, sempre m'ha agradat ajudar els necessitats. Esclar que la meva situació econòmica m'ho permet. Quan va morir el meu marit, que el cel sigui, no vaig tenir més remei que de tant. O comprendrà que no podia deixar de complir la seva última voluntat. Estaria un deure de consciència, això. Bé, em voldrien dir el motiu de la visita, perquè és que tinc una miqueta de pressa, oi? Anirem per parts, li explicarem tot de manera detallada. Sí, si pot ser de més detallada, doncs una miqueta de pressa, perquè ja tinc una miqueta. Bé. Comença tu, Rita. No, primer vostè. No, dona, primer tu. No. Sí, dona, primer tu, escolta, Per favor. ja n'havíem parlat. Ja ho sé que hi havíem parlat. Escoltin. Si volen parlar les dues alhora, poden fer-ho. Estem a l'època dels duos i els entendré perfectament, no es preocupin. El que no els hi puc deixar són guitarres, això no, però que parlin de pressa, saps? Doncs tu primer. Apa, canti, parli, Rita, parli.
Doncs sí, jo sóc l'administradora de Sant Pancràs. El senyor rector d'abans me'n va anomenar. Em cuidava de recollir els diners de les safates i posava molt interès. Vostè tenia comissió. Ave Maria Puríssima, de mon guard de fer estraper-lo. Oh, i amb un sant com Sant Pancràs. Bueno, vol dir que amb un altre sant... Som molt bona cristiana, jo. Veig que vostè no coneix la meva consciència. No la tinc present en aquest moment, no. El que començo a conèixer és la seva humilitat, això sí. Bé, em voldrien dir el motiu de la visita que és clar... I el de la meva, jo li diré el de la Sí, meva. el de totes també. dues, però una miqueta de pressa. Bé, continua tu, Rita. Per Riteta. Vai. Doncs per poder adornar l'altar i fer el vestit al sant, es feia cada festa una capta durant les misses. Però ara resulta que vostè va dir que la suprimia i que només deixava les de la reconstrucció de l'església i beneficència parroquial. Cregui que quan ens anem a enterar hem tingut una sorpresa. Per una servidora. Oh, va ser una gran sorpresa. Oh, i per totes les administradores de tots els sants i santes. Permeten que parli un momentet, oi? Sí, digui. Si vostès i els més administradors de tots els sants i santes haguessin estat aquí el dia de la meva presa de possessió, no haurien tingut cap sorpresa perquè se n'haurien enterat aleshores. Però resulta que aquell dia la sorpresa la vaig tenir jo. Sí, perquè allò més que una presa de possessió va ser una presa de pèl, allò, saps? Em van venir a rebre, doncs, el campaner i un parell d'escolans. Em donava la sensació d'un enterro de tercera, allò. La servidora era fora de Barcelona. Ai, una servidora... Si no, si es veu que tothom era fora de Barcelona, saps? Allò ja semblava Setmana Santa. Ai, ja he fet tard. Doncs ja cal que corri, ai el sant, ai el Sí, sant. senyor rector. Anem. I cregui'm que em sap molt greu no poder-lo complaure de moment. Encara que vostè, com a sacerdot i rector,